crepes, entrepans, begudes gaseoses... Però no sé si vostès saben que si s'alimentem bé tenim més energia, portem millor aquest dia. I sí que els anem a donar uns consells, els anem a donar a dir quins són aquests aliments per a tindre, per a passar un dia de sol i platja fabulós. Portar el tàper de casa a la platja està de moda, però sabem quins són els aliments més recomanables quan apreta el calor? Com menjar de manera saludable quan anem a la platja? Ens ho explica Ruth, és experta en nutrició. Ruth, és importantíssim quan anem a la platja cuidar molt la nostra alimentació. Bueno, realmente es sumamente importante porque tenemos que tener alimentos que nos aporten energía, que no sean ricos en grasa porque nos la van a quitar y sobre todo mantenernos hidratados en todo momento. Per tant, ens oblidem del menjar ràpid, millor el preparem a casa. ¿Y qué podem fer si, per exemple, ens baixa la tensió per la calor? Pues tenemos alimentos bastante conocidos como lo que es el jamón serrano, que lo tenemos aquí, ¿vale? Que nos ayudan bastante por el contenido en sodio para mantener nuestra tensión normal. Un clásico, en base a la playa, son les creïlles fregides, per a picar entre hores. Pues sí, sí que es un clásico. Todos nosotros alguna vez llevamos las típicas patatas fritas, pero yo no lo recomendaría porque aparte de tener un alto contenido en grasas, nos van a robar energía y no nos van a aportar prácticamente nada. Yo recomendaría llevar, por ejemplo, frutos secos, tales como las almendras, nueces, que nos van a aportar más nutrientes y sobre todo nos van a dar más energía. Sobre todo, como ya sabemos todos, la fruta, la verdura, sobre todo alimentos que sean contenidos altos en agua, porque ya sabéis que el sol nos va a deshidratar. Esta és la teoria, però i en la pràctica? Què mengen els banyistes? Això és un clàssic, truita de creïlla. Veig que vostè també està fent un poquet de règim, no? Sí, efectivament. Totalment, mira, ves? Con cerveza incluida. Tapes fregides, fruits secs, la cerveseta que no falte. No, no, nunca. Això és cuidar-se, eh? Mucho, además. Ensenya a la càmera tot el que t'has portat a dinar a la platja. I el formatge... Bueno, la cuña sencera, pràcticament. Més una miqueta que sé, ara mateix a xacachán. I què més tenim per ací? Ací, salchichón, com diu el xiquet, un poquet de sangria i poquet més. Que no se priveu de res, De res, de res. Menú per a quatre persones. Menú per a quatre persones. Arroz? Arroz blanc. Arroz blanc. Yes. Pues, pollastre. Pollastre al forn. Al forn. En creïlles al forn. Que bo. Riquíssim. Això tenim, després tenim guacamole. Per a les patates. Jo ja sé on vaig a dinar avui, Nos despreocupamos un poquito de la dieta cuando venimos a la playa. Más o menos, No, porque también hemos traído sandía que... Para compensar. Nos sentimos tan culpables, pero bueno. Sembla que quan anem a la platja ens oblidem de menjar sa, així és que els donem l'últim consell. Prepararnos algún bocadillo, sándwich, sobre todo que sea integral, y irnos a alimentos tales como el pavo, jamón cocido, mejor que la tortilla de patata, que sea la tortilla francesa, y nada más. Recorden, si porten el tàper a la platja, que vaig a ben carregat de menjar saludable.